Ara sí, no? Bueno, bon dia a tothom. Ella és l'Alba, jo sóc la Teo, som totes dues treballadores socials, treballem des de ja fa un temps al Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de la Direcció General del Departament de Justícia. Bueno, primer de tot, donar-vos la benvinguda, no?, i la vostra participació en aquesta novena jornada del programa de Compartim, d'assessorament tècnic de menors. I bueno, també voldríem agrair la presentació i l'organització, no?, de la jornada aquí al Centre d'Estudis. Bueno, des del Centre d'Estudis ens van demanar una miqueta que situéssim què som i què fem els equips tècnics. És veritat que molts de vosaltres sou companys, no? Molts de vosaltres també, tot i que no esteu directament adscrits al Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, en algun moment puntual del procés podeu fer també les funcions d'assessors tècnics i bueno, això us explicaré breument. Bueno, hi ha un marc legal que es regeix a tothom, no? Hi ha un marc a nivell penal, però hi ha una llei específica que és la Llei Orgànica 5/2000 de 12 de gener que regula concretament el que és el procediment de responsabilitat penal dels menors. Aquesta llei estableix que en el dret penal del menor ha de prevaldre com a element determinant a l'interès superior del menor. És a dir, tot i que un nano en un moment donat, dic nano, com puc dir noia, pugui en un moment donat, no?, entrar en conflicte amb la llei, en tot cas i sempre ha de prevaldre l'interior superior d'aquest noi, tot i haver comès aquell delicte i en cas de que s'hagi d'adoptar una mesura a nivell educatiu. Aquest interior superior del menor, que bueno, és un concepte que no està definit en cap llei, no? És el que jurídicament es diu un concepte jurídic indeterminat, no? Estableix el preàmbul de la llei que ha de ser valorat en base a criteris tècnics. Criteris tècnics que no han de ser mai jurídics i que han de ser valorats per equips professionals especialitzats en l'àmbit de les ciències no jurídiques. Val a dir també que com que estem dintre d'un procediment penal, sempre s'han de garantir, sempre s'han d'observar tots els principis, garanties que regeixen en el dret penal, com per exemple la presumpció d'innocència. I és la pròpia llei la que atribueix a l'equip tècnic, que estem integrats per especialistes de diverses ciències del comportament, som treballadors socials, psicòlegs i educadors socials, la funció d'assessorar tant al Ministeri Fiscal com al jutge a les diverses fases del procediment penal que estableix la llei. Com ho fem? Doncs prenem la nostra opinió bàsicament en els nostres informes, uns informes que són preceptius i també amb l'assistència en els diferents moments judicials del procés judicial que hi ha, les audiències judicials, que en aquell moment també ens necessiten i ens requereixen de la nostra opinió tècnica. Hem de dir que nosaltres, com a equip tècnic, intervenim sempre durant el procés d'instrucció del procediment, és a dir, intervenim en un moment presentencial on hi ha presumptament un noi o una noia entre 14 i 18 anys que s'ha vist que s'està investigant per la presumpta comissió d'un delicte i és en aquell moment que el Ministeri Fiscal, de qui nosaltres depenem funcionalment, que no orgànicament, és qui ens demana, no?, que fem aquest informe. En concret, la llei, l'article 27, és qui determina el contingut del nostre informe. Diu expressament que ha de versar sobre les circumstàncies psicològiques, familiars, educatives, però també de l'entorn i en un moment donat també doncs qualsevol altra circumstància que pugui ser d'interès en un moment donat, en aquell cas concret, per l'adopció d'alguna de les mesures educatives i que com a possible resposta pugui tenir, no?, si s'acredita que efectivament aquell nano ha comès aquell delicte, de les mesures que preveu la llei, que preveu un ampli catàleg de mesures. Bueno, ara ja fa uns anys, a iniciativa del Departament de Justícia i dintre del Centre d'Estudis, es va facilitar una mica, no?, a espais de treball col·lectiu als diferents professionals del departament. Professionals que tenen inquietuds i que puguin pensar com millorar,
no? O com repensar, no? aspectes de la pràctica quotidiana, no? de la seva pràctica, de la seva feina, del seu treball diari. I és així com va sorgir la COP d'assessorament tècnic, i al llarg d'aquests anys hem anat treballant diferents aspectes, no? Hem treballat des d'aspectes tècnics i legals, també vam treballar un any els principis que inspiraven la nostra intervenció educativa i tècnica, un any també vam estar discutint i treballant com parlem als nostres adolescents, i de fet aquell any el producte va ser un tríptic que vam dissenyar d'una forma molt gràfica i que recull força, no? tot el que és el procediment penal de menors, conseqüències també, i per primera vegada es recull els drets i deures, i actualment és un tríptic que nosaltres lliurem a les primeres entrevistes que fem, no? quan un noi entra o una noia entra en contacte amb la nostra jurisdicció. I també hem treballat aspectes més tècnics dels nostres informes, el contingut, la valoració, inclús els genogrames, no? la representació gràfica del nucli de convivència o de la família del noi o noia que tenim. Bueno, aquest any, l'any passat, el 2018, la COP decidí centrar la mirada un altre cop en els adolescents. Per què? Perquè són els nostres principals subjectes d'intervenció. Són els nostres principals interlocutors, no? quan fem una entrevista, quan tenim una compareixença o una audiència a nivell judicial. I el motiu una mica és perquè a través de la pràctica sí que hem intuït, hem copsat, no? que potser s'estaven produint canvis dintre del perfil, no? de l'adolescent, però també en les seves pràctiques, no? i que calia potser fer una aturada, no? seure'ns i posar-ho en comú, perquè de vegades, bueno, el dia a dia, pues bueno, anem dient, no? però necessitàvem fer aquest espai de reflexió. Sí. Algú en algun moment va escriure aquesta famosa frase, bueno, o text, si sabeu qui ho va escriure, sisplau, no ho digueu, no? que pensàvem, no? que bueno, si ho llegim, no? encara està força de moda. No? Diu, nuestros jóvenes de ahora aman el lujo, tienen pésimos modales y desdeñan la autoridad. Muestran poco respeto por sus superiores y prefieren la conversación insulsa al ejercicio. Los muchachos son ahora los tiranos y no los siervos de sus hogares. Ya no se levantan cuando alguien entra en casa, no respetan a los padres, conversan entre sí cuando están en compañía de los mayores, devoran la comida y tiranizan, a sus maestros. Sembla força actual, no? No sé, què opineu? Això ho podria haver escrit, no sé, algú, no? La setmana passada o no? Bueno, pues això, encara que ens sembli, ho va escriure Sòcrates ja al segle IV abans de Crist. O sigui que potser les coses no han canviat tant, o sí. Bueno, pues nosaltres tenim dubtes, tenim interrogants, tenim intuïcions, no? i una de les qüestions que ens plantegem és quina mirada tenim els tècnics dels nois i noies que tenim en la nostra pràctica diària. Ens preguntem, no? si els adolescents d'avui en dia són com els de fa 20 o 30 anys, o si l'adolescència d'avui en dia és igual que la meva o que la vostra, no? que pensàvem en aquella època. Però què sabem realment, no? dels nostres joves i dels nostres adolescents? No? Llavors aquí us presentàvem, no? he fet una comparativa. Us posàvem, no? en la part de baix, no? De les dades extretes de la memòria de l'any passat, del 2010, bueno, de fa dos anys, perdó, del 2017, de totes les edats de tots els nois i noies que hem atès amb el programa d'assessorament tècnic. No? Com veieu, el gran gruix de la població són bàsicament nois de 17 i 18 anys, no? una petita part de 14 anys, sabeu que en principi treballem amb nanos entre 14 i 18 anys, i fèiem una comparativa amb les edats actuals, al mes de desembre de l'any passat, de l'equip tècnic a Barcelona ciutat. No? Com veieu, la mitjana d'edat ronda els 46 anys,
Sí, ronda en general dintre l'equip de Barcelona amb 46 anys i 5 mesos. No? Hi ha una diferència d'edat, no? Que potser... Bueno. Important. També... En quant al gènere, com podeu veure, gairebé el 80% dels nois atès, de la població atesa, perdó, l'any 2017 era bàsicament nois, davant d'un 20 de noies. La realitat a Barcelona ciutat és que és, amb els tècnics passa al revés. El 80% són dones i només hi ha un 20% que són homes. I és aquí, no, una mica que pensàvem, no? Quina mirada tenim els tècnics dels nois i noies que tenim, no? Bueno. Ara us posarem un petit vídeo, no sé si coneixem amb una, coneixeu amb una youtuber que es diu Psychowoman. La coneixeu? Heu vist algun vídeo? Se sent? No se sent, crec. Ah, vale, perdoneu, tenim un petit problema tècnic, però ara es resol. Perquè ho pugueu sentir, no? Sí? Actual és més machista i conservadora que antes. Y hoy en... Desde el mundo adulto parece que hay cierto empeño en mostrar que la juventud actual es más machista y conservadora que antes. Y hoy hemos decidido hablar de este tema. ¿Qué opinas en general de los adolescentes? Es una enfermedad que segura con el tiempo. Se ha criado sin valores. Están queriendo ser adultos demasiado pronto. La educación la hemos perdido. Se relacionan menos y pueden ser un poco más antisociales. Que hemos retrocedido hacia atrás. Cada vez están peor. Piensan nada más que en ellos. La mayoría no trabaja. Si pudieras utilizar tres adjetivos así generalizando que pudieras poner como en la adolescencia juventud actual, ¿cuáles serían? Valientes, cómodos, que son frescos también. Son conformistas. Gregarios. Influidos, manipulados. ¿Qué quieren comer de los padres? Quieren vivir de papá y mamá. ¿Crees que la adolescencia de hoy en día es más machista? Es un machismo más peligroso. Que sigue habiendo machismo entre los adolescentes. Hay más ahora que en las generaciones anteriores. Hay más machismo que antes. ¿Crees que a nivel sexual están más liberados, liberadas sexualmente que hace unos años? Creo que están absolutamente equivocados. Están haciendo un uso de sus cuerpos erróneos. Consumen personas como, o cuerpos como si fueran Kleenex. Fea. Está más informada, lo que pasa es que yo no sé por qué escuchamos lo que nos da la gana. Libertinaje. Los adolescentes, prácticamente todos, hemos accedido a la sexualidad a través del porno. Porno no es un buen canal para hablar de sexualidad, ni es pues igualitario, ni muchas cosas. La mayoría no trabaja. Se ha criado sin valores. Son conformistas. Influidos. Hay más machismo que antes. Consumen cuerpos como si fueran Kleenex. Estudio cuarto de la ESO y a la vez que estudio cuarto de la ESO, pues trabajo. En imagen y sonido, en la feria o en cumpleaños de animación. Yo, por ejemplo, he estado trabajando bastante tiempo en el campo y ayudando a mi abuelo. Que ahora los chavales están mucho más concienciados y mucho más dispuestos a estudiar, que estudiar es necesario. Que cada persona tiene su potencial, lo que pasa es que lo tiene que buscar. Me aporta mucha alegría ver cómo un niño se divierte con una atracción. Me gusta editar vídeos, grabarlos, ponerles música, que la gente se divierta viendo ese contenido. Se me da súper bien escuchar y ayudar, me da vida eso, ver a las personas que por mí acaban siendo así de felices. La gente antigua cree que tenemos la vida fácil porque no sale a la luz lo que la gente sufre. Tú no sabes lo duro que puede, que es para nosotros estar ahí, levantarnos a luchar o no levantarnos o estudiar. Yo a las mujeres las respeto mucho, mucho en la vida. Las mujeres son tan valiosas, tan importantes y tan respetables como los hombres. Y son tan capaces como nosotros. Yo sí soy feminista.
Yo sí soy feminista, que quiero que todos seamos iguales en derechos y oportunidades. En mi colectivo hemos abordado los temas de sexualidad, las diferentes sexualidades, porque es un tema muy importante que a día de hoy quizá no se le da demasiada relevancia, o cuando se le da no se nos toma en serio. Hay que crear sexo más allá de los bordes, los límites y la carretera que nos están marcando. Tú te puedes salir de ahí en cualquier momento y es completamente respetable. Los adultos tienden a infravalorar a los jóvenes, a no tomarlos en serio. Y creo que en realidad es una de las poblaciones actualmente con mayor potencial para transformar la sociedad. Los jóvenes y las jóvenes necesitamos que se nos escuche más, tener espacios en los que poder trabajar y crear nuestra propia manera de vivir. Pero creo que lo estamos haciendo de todas maneras, con o sin el consentimiento de los adultos. Entonces, bueno, nos estamos buscando nuestra forma de hacerlo. ¿Generación perdida? Bueno, com veieu, no? Un vídeo que tot i que té una mica de temps, no? Sembla com molt actual, no? Bueno, veient una mica aquest vídeo, ens plantegem, no? Quina visió tenim els adults dels adolescents, no? Potser la tenim una mica desvirtuada o desfigurada. Influeix aquesta diferència d'edat, no? En quant a l'hora d'entendre, no? Les pràctiques actuals, han canviat, no? Les coses. I és aquí quan va sorgir la idea, no? Dintre de la COP, no? De treballar, no? Diferents aspectes de l'adolescència d'avui per intentar entendre, no? Pues alguna de les qüestions que ens plantejàvem, no? Perquè, no? Les preguntes que ens fem és què pensen, què els fa il·lusió, què els preocupa, com viuen, no? Les relacions d'afectivitat, la sexualitat, les relacions familiars. També ens hem adonat, no? Què està passant a nivell de salut mental, no? Hi ha més diagnòstic, hi ha un canvi, no? De diagnòstic en aquest sentit, inclús com està afectant tota l'aparició i l'ús de les noves tecnologies, no? A tots aquests aspectes, no? Perquè de vegades sí que intuïm, no? Que tot això també està provocant canvis, no? I pel que fa a la seva identitat, actualment quins mecanismes s'utilitzen, no? Per construir-la, no? En aquest moment que és tan vital. A veure, en la COP hem fet un plantejament de treball de 2 anys, per poder treballar, abordar, conèixer, discutir, no? Tots aquests aspectes. I ho fem a partir també de l'ajuda i l'orientació de diferents professionals que també treballen amb adolescents, no? Compartim els objectes d'intervenció, però des d'una altra vessant, des d'altres àrees, no? Perquè ens interessava, no? Conèixer una mica també, no? Què està passant, pues això, no? Pues el camp de la salut mental, el camp de la, no? Pues dels trastorns, de les addiccions, no? A nivell educatiu també. Llavors, aquest any en concret ens ha donat temps, no? De poder treballar 3 aspectes, no? Primer vam decidir vam pensar que seria important tenir una visió més genèrica, no? De l'adolescència a Catalunya, ja que sovint un dels dubtes que ens sorgeix, no, en la nostra pràctica quotidiana és si els adolescents que nosaltres atenem directament perquè han entrat en conflicte amb la llei, si tenen alguna particularitat o si són diferents, no, dels nois o noies que no transgredeixen la llei. Llavors, en aquest sentit, vam comptar amb l'ajuda, no, de 2 periodistes, no, responsables del portal d'adolescents.cat. També hem treballat el tema de l'afectivitat i la sexualitat i les relacions familiars. Ens queden d'altres temes, per tractar què passa a nivell de salut mental, addiccions, no? I què farem en les properes edicions. No? Bueno, durant aquesta jornada us presentem un petit document que hem elaborat aquest any. És un document provisional que recull algunes de les idees i reflexions que durant aquest any hem anat treballant i que han sorgit de les sessions presencials, no? que hem fet als membres de la COP amb els experts. No? Diem provisional perquè no és el document definitiu, evidentment el farem quan acabem, no? Una mica d'actualitzar-nos a tots aquests conceptes, no? I puguem treballar tot
tot el que pensem que ens falta per treballar. I també ens queda, no, una cosa que és molt important, que és reflexionar com tot això repercuteix en la nostra feina diària. És a dir, si hem de plantejar o no canvis en com fem les entrevistes, com abordem determinades situacions, no? I també com plasmem aquesta informació en els nostres informes o en els moments, no, que intervenim a nivell judicial. Pel que fa al document final, no tenim massa clar encara com ho farem, no? Pensàvem que potser podria ser algun més de tipogràfic, no? Algú que ens pugui ser d'utilitat a tots els tècnics, tant els del servei de mediació com els, de, com els companys, no? Que intervenen ja en medi obert o de centres, però bueno, això és una cosa que encara tenim pendent de decidir, no? Pensàvem en algú tipus una infografia, no? Algú que també és molt gràfic, no? I també inclús apuntàvem encara que d'una fase com molt embrionària, no? Pues, inclús ens plantejàvem poder fer un estudi, no? En un moment concret, amb la població que tenim, una mica també amb la intenció de comparar-lo amb els estudis que en aquell moment hi puguin haver, no? sobre els aspectes, no? que puguem estudiar. Afegeixo que el document en aquests moments encara no està penjat, però de cara a la setmana que ve o l'altra ja el podreu buscar, ja estarà disponible. Bé, com abans comentava la Lídia, generació Centennial, suposo que molts us esteu preguntant què és això de la generació Centennial. Abans la Lídia ho ha explicat una miqueta, però ara acabarem de donar quatre dades, perquè quan vam buscar el títol de la jornada, primer pensàvem en adolescents 2.0, generació Z, millennials, però clar, vam adonar que estàvem molt retreçats amb tot això, que ja van molt més avançats. I llavors vam buscar i ens vam adonar que ja van per la generació Centennials. La generació Centennials són els nois i noies, com ha dit la Lídia, que han nascut entre l'any 1995-97 fins al 2010. Per tant, són els adolescents que nosaltres atenem avui en dia i que per això ens interessa, doncs, saber més d'ells, no? Són natius tecnològics, és a dir, ja han nascut amb la tecnologia, a diferència dels millennials, que els van haver d'aprendre com anaven funcionant les noves tecnologies que anaven sortint. Ells ja han nascut amb aquesta tecnologia, ja ho han autoaprès sols com funcionen tots aquests. Han nascut amb el mòbil, han nascut amb les pantalles planes, han nascut amb les tablets. També són molt independents pel que fa a l'aprenentatge, és a dir, quan ells necessiten buscar alguna cosa que no saben fer, van a tutorials de YouTube i aprenen com fer-ho a través d'aquests tutorials. Com abans potser podies anar a buscar un llibre o preguntar o no sabies com fer-ho, doncs autoaprenen d'aquesta manera. També el tema de l'influència dels youtubers. Ha nascut el món youtuber, que són a vegades són adolescents, a vegades no, són persones que són molt, molt influents i que marquen tendències de vida, de moda, de marques, i que aquests adolescents centennials són molt seguidors dels youtubers. També tenen, segons hi ha estudis, diuen que tenen una atenció molt breu, està en una mitja d'uns 8 segons. Per això la seva forma més eficaç de comunicar-se és amb imatges. Normalment les cadenes de màrqueting saben que si volen captar l'atenció de la generació Centennials ho han de fer amb imatges o amb textos molt, molt breus. Són, aparentment podríem dir que són multitaskings. Per què? Perquè són capaços de, mentre estan mirant una sèrie amb el mòbil, estan escrivint un WhatsApp o estan, doncs, escrivint un tuit i estan parlant amb unes col·legues, doncs, no? Podríem dir que són multitaskings en aquest sentit. També són molt creatius i especialment en el tema tecnològic. De fet, s'estan formant a nivell educatiu per feines que encara a dia d'avui encara no existeixen, sobretot en del món tecnològic i de la informàtica. També tenen amics sense fronteres, tenen
Sí, hi han nascut sense la barrera d'haver de poder tenir amics o parelles o contactes amb gent de tot el món, perquè a través d'internet doncs, poden tenir tots aquests contactes. I això també fomenta que tinguin més esperit d'aprendre llengües noves. I també donen molta importància a el que és la imatge, inclús abans de les paraules. I un exemple clar són els emoticonos de WhatsApp, per exemple, o d'Instagram. Un cop explicat, doncs, bueno, què són, ara us queda potser una mica més clar, què són els centennials, no? I com ha dit la Lídia, que molts dels adolescents o fills vostres segurament estan ja en aquesta etapa, i sobretot els nostres adolescents que tenem nantros, doncs són aquests. També volíem donar un apartat a una llei que també ha sigut centennial, i a dia d'avui, el dia 13 de gener del 2019, ha fet els 18 anys. És la llei 5/2000, reguladora de la responsabilitat penal del menor. I per què li volem donar una especial atenció? Doncs perquè aquesta és la llei que es regula justícia juvenil, no? Aquesta llei es va crear el 2000, l'any 2000 es crea, però fins l'any 2001 no entra en vigor. Per tant, aquest any és quan fa 18 anys que ha entrat en vigor. Pensem que és important també que ha passat, és la llei que va passar de l'edat penal dels 16 als 18, i entre altres coses també és on es van crear els equips tècnics que nosaltres avui en dia, com els entenem avui en dia, no? I per tant creiem que és important també parlar d'ella, perquè també ens afecta a la nostra feina. Hem fet una mica de línia del temps per anar veient com ha estat l'evolució, tant a nivell social, coses que han passat a nivell social, i que també han repercutit a nivell legislatiu, perquè hi hagi una mica, perquè puguem veure una mica tots aquests canvis que hi ha hagut i com també ens han afectat a la nostra feina. Bé, com he dit, l'any 2000 es va aprovar la llei, i també va entrar el wifi i el bluetooth. L'any 2001 entra en vigor aquesta llei, i a finals d'aquest any, del 2001, es va crear la llei de justícia juvenil a Catalunya, vale? amb l'iPod. El 2002 entra la BlackBerry, i també hem volgut donar èmfasi al pegat hormonal, que és un anticonceptiu que va entrar, perquè també estem tractant el tema de la sexualitat en els adolescents, i creiem que també és important remarcar-ho. El 2003, bueno, entra l'Skype. El 2004 sí que entra el fenomen revolucionari a les xarxes socials, que va ser el Facebook, però avui en dia no està tan de moda. I també es crea la llei orgànica 1/2004 sobre les mesures de protecció integral contra la violència de gènere. El 2005 entra el YouTube, i es regula el matrimoni homosexual. El 2006, amb el Twitter, es fa l'única modificació que hi ha hagut de la llei 5/2000, que s'augmenta el temps de les mesures per a casos de delictes greus. El 2007 també és un moment important en què entra el primer iPhone i el primer sistema Android, i es crea la llei 3/2007 d'igualtat efectiva de dones i homes. El 2008 es crea la llei que dona dret a les dones a erradicar la violència masclista, i el 2010 també entra un altre fenomen social, que és Instagram, i també hi ha la llei 14/2010 sobre els drets i oportunitats en la infància i adolescència. El 2012 es crea el WhatsApp, que també ha sigut un altre dels fenòmens molt importants i que també ha canviat la manera de comunicar-se entre la població. Després va entrar el Telegram, que no ha acabat de tirar tampoc, però també és important. I el 2015 es creen diverses lleis, hem destacat la llei orgànica 1/2015, on algunes de les faltes passen a ser infraccions administratives, la llei 8/2015, on es modifica el sistema de protecció de la infància i l'adolescència, i també important en la nostra tasca també es crea l'Estatut de la Víctima del Delicte.
el 2016 entra en vigor, i aquesta també ens afecta moltíssim, que és que entra en vigor el registre central de delinqüents sexuals, i que ens afecta perquè els nostres adolescents que han comès un delicte de sexual també entren en aquest registre i estan fins a partir de que fan 18 anys, 10 anys en aquest registre. Per tant, creiem que és important aquesta llei en la nostra tasca. I el 2008 es crea la Llei de Protecció de Dades Personals i de Garanties de Drets Digitals, després de tot el canvi tecnològic que hi ha hagut. Doncs com veieu, tot aquest procés, tota aquesta línia, hi ha hagut molts canvis que ens han afectat d'una manera o altra a la nostra tasca dels adolescents, de la població, com es comuniquen amb els joves, amb les relacions familiars, també tota aquesta introducció del món informàtic també ha canviat molt en les relacions amb els pares, i tot això creiem que era important donar-li doncs un espai. I fins aquí, no? Fins aquí és la nostra introducció. No, queda el de passar. Perdoneu. Ai, espera, perdoneu. Ai, no, perdoneu. Perdoneu. Bueno, només bueno, per finalitzar una mica aquesta presentació, us llegim algunes de les idees i reflexions que trobareu en aquest petit document. I ho hem fet a partir dels títols, no?, de retalls de diari, articles de premsa, notícies, inclús vídeos que hem compartit, perquè sí que veureu, no?, que hi ha una part del document que conté tota una bibliografia, però com que estaven en aquest... No, bueno, buscàvem doncs una forma pues, que fos breu, no? Bàsicament són articles de diari, notícies així que ens han cridat l'atenció. De vegades parlen d'adolescents, de vegades no. No. Però bueno, no? I llavors us volíem llançar dels tres aspectes que hem treballat aquest any, no? Alguna de les idees, i ho hem fet així, no? Retallant doncs, aquests articles, no? Sobre l'adolescència, no? Clar, te trobes un titular que diu a l'adolescente le toca ser un poco descerebrado, no? Això ho va dir el Jaume Funes en una entrevista que li van fer fa molt poc temps, no? O l'adolescència és com una mudança, mai trobem res del que busquem, no? És un article que podreu trobar a la càpsula de la revista de Sant Pere Claver. O jóvenes que maduran ahora más tarde que nunca. Bueno, quines idees o què us trobareu en el document, no? Nosaltres ja fa anys que treballem, no?, amb la idea de que l'adolescència no és algo estàtic, sinó que és un procés molt dinàmic, una etapa de transició, de mudança, no?, com diu, on s'abandonen aquells aspectes més infantils, o s'intenten abandonar aquells aspectes més infantils per donar pas, no?, a aquests aspectes més adults, no? Que no és un procés lineal, que és un procés, no?, ple de progressions i regressions, i que la transgressió apareix com una necessitat de l'adolescent, no? Una mica, pues això, no? Le toca ser un poco descerebrado. La transgressió a les normes dels adults. A on? A casa, a l'escola, amb els amics, amb la afectivitat. I aquesta transgressió, que és una necessitat per l'adolescent, no vol dir necessàriament que comporti una transgressió a la llei. És a dir, transgressió no vol dir delicte, no? I nosaltres ja fa molts anys que treballem amb això, no? També pensem, no?, que l'absència de qualsevol tipus de transgressió durant l'adolescència també és quelcom patològic, i potser cal que ens mirem aquell adolescent. Què passa avui en dia amb l'adolescència, no? Ens trobem amb aquesta idea de canvi permanent, de provisionalitat. És veritat que hi ha molts factors socioculturals que tampoc no ajuden tant a aquest trànsit, com l'accés al món del treball, aquesta idea de tenir-ho tot, el presentisme, no? I ens trobem amb que hi ha molts joves i adolescents que es queden atrapats, no?, en l'adolescència, i de fet, no?, aquest article parlava de que l'adolescència, o proposava que l'adolescència acabava als 27 anys. No sé què opineu vosaltres. Respecte a les relacions familiars, bueno, no, hay padres que no quieren un hijo, sino un software programable, no?
Això ho va dir també l'Ubieto fa molt poc temps, no?, amb una entrevista que li van fer a La Vanguardia. No? O no m'explica res, suposo que això ho sentireu, no?, a pares de fills adolescents, ho sentim molt a les entrevistes, no? O al revés, no? Nois i noies que es queixen, no?, de... pues no lo sé, me lo dice mi padre, ja està, no? Però per ell, no?, aquell límit, aquella norma, doncs no té sentit i ho acaben acceptant, però no té sentit. Què està passant amb les relacions familiars, no? Tenint en compte tot aquest context, no?, i canvis que hi ha hagut, no?, a nivell cultural i social, no?, també amb efectes de la crisi, ens hem adonat, no?, que tot i que les funcions parentals o les funcions que els pares, no?, haurien de tenir envers els fills són les mateixes a nivell de protecció, d'estimulació, d'afectivitat, d'educació, també ens estem trobant, no?, que les realitats de vegades que ens trobem són molt complexes. Tan complexes que de vegades els propis adolescents no tenen cabuda, no tenen espai dintre d'aquest context familiar, i això és un problema, no? Molts nois que se senten sols, no?, quan en aquest moment és tan important i tan primordial que la família estigui sense estar-hi també, no? Això. També ens hem adonat d'una debilitació, no?, que hi ha una debilitació de les pròpies estructures familiars, no? I llavors doncs estem trobant, doncs, això, no?, amb famílies, no?, amb moltes disfuncions, no?, pares superprotectors o hipermegaprotectors. De fet, vèiem un vídeo que parlava de pares helicòpteros, apisonadores, no? Pares molt exigents, no? I també estem trobant moltes famílies deprimides, no? I tot això influeix, no?, molt directament en els adolescents que nosaltres atenem i en l'adolescència, no? Bueno, i pel que fa a l'afectivitat i la sexualitat, últimament, no?, i dic últimament perquè això són, o sigui, són articles de premsa d'aquest any, alerta, jóvenes educados en el porno, no?, o una altra notícia que deia, si negocia a los jóvenes el uso del condón, no?, un estudio muestra que si uno de los dos se niega a ponerse el preservativo, al otro le cuesta negarse a tener relaciones, amor y amistad entre adolescentes en los tiempos del like, no? Bueno, ens hem adonat que encara hi continua havent molts mites, no?, en quant a la... amb aquesta àrea, no?, amb la idea de que els adolescents no es protegeixen, no?, són més promiscus, però no és la realitat, no?, afortunadament sí que es protegeixen, sí que tenen coneixement i en fan ús. Però sí que també ens hem adonat, no?, que falta encara molta educació, no?, sobre el que comporta tenir relacions sexuals o mantenir relacions afectives, però ja des de l'àmbit familiar, no?, encara hi continua havent-hi moltes dificultats dels pares per tractar i abordar aquests temes, no?, amb els seus propis fills, no?, i també moltes vegades dipositen les famílies aquesta tasca en les escoles i és fet que sí que s'estan fent més tallers i, no?, i més formació, però no arriba a tothom, no arriba de la mateixa manera i de vegades són xerrades que tampoc no van més enllà d'explicar, pues, els mètodes anticonceptius, no? Sembla que no hem avançat tant en aquest tema. Sí que ens sobta, que la principal font d'informació continuï sent el porno, però evidentment ja no són revistes, no?, que potser, no?, la nostra època era el que hi havia, bueno, era l'únic que hi havia, no? Hi havia després alguna pel·li, però poques. I sí que ho fan a l'ús a través de la tecnologia, no? És a dir, són molt els nanos i comencen molt aviat. Això també, no?, és una cosa que ens va sobtar. I això, bueno, és una mica, us ho trobareu una mica més desenvolupat en el document. Vale. Fins aquí la nostra presentació. Ara hi haurà un petit descans, una miqueta més, fins, no sé, l'Anna ens dirà fins quina hora. I després, a continuació, hi haurà dues taules rodones. La primera taula seran la veu dels joves, que són els tres joves que hem dit abans que vindran a explicar la seva visió de l'adolescència.
i que estarà conduïda pel Ramon Casany, que és un membre de la COP, i de seguidament hi haurà una altra taula rodona amb els tres professionals, que estarà conduïda doncs, pel Felip Carles.